Acabo d'arribar de Nantes, ahir va ser un dia fantàstic, vam poder estar al míting dels socialistes francesos, vam tenir oportunitat de visitar a Nantes els equipaments culturals, que són esplèndids, vam tenir oportunitat d'entrevistar-me amb la Martine Aubry, de participar en el míting, un míting que era molt emocionant, molt emotiu, perquè era la primera vegada que es trobaven aquestes dues grans dones del socialisme francès, Martine Aubry i Ségolène Royal, i vaig participar amb elles en aquest míting. Vam poder, entre tots, entre totes, sobretot perquè eren moltes dones, defensar els interessos de la igualtat, però també els interessos de les polítiques socials. Hi ha una gran similitud amb el que defensem nosaltres, sobretot amb les polítiques d'igualtat i sobretot també amb els serveis públics. Ha estat un dia meravellós.